Bé, jo del president del govern el que espero és una mica la seva manera de fer i d'entendre la política, molt corporacista. Li interessarà passar el dia, en el sentit de que li surtin bé les coses aquell dia sense importar-li el dia de demà. En aquest sentit, a mi el que m'interessa sobretot és intentar que el govern no pensi només d'avui per demà, sinó que pensi en mig i a llarg termini per tal de situar el nostre país en condicions diferents de les que està i pugui arribar a contradir aquelles prevencions que malauradament fa la Comissió Europea. De fet, un comissari socialista espanyol que no és susceptible de poder pensar que té cap interès en fer la guitza a Espanya, que diu que aquest serà el país que més trigarà en recuperar-se econòmicament. Des de la perspectiva de la nostra aportació com a grup parlamentari, farem una incidència en les nostres propostes econòmiques, basades fonamentalment en la liquiditat i la morositat de manera immediata i en allò que fa referència a les reformes estructurals a curt i mitjà termini. I intentarem aportar alguna de nova, tot i que crec que són tantes les que ja hem aportat que si s'apliquessin les coses anirien de manera diferent de les que estan anant. I més enllà d'això, òbviament, hi haurà un capítol molt especial dedicat al finançament de Catalunya i als traspassos, en definitiva, a l'incompliment de l'Estatut i, en aquest sentit, el compromís que significa per part del president del govern amb una paraula donada que, en la mesura que no compleix, passa de ser paraula donada i paraula creïble a paraula increïble i, per tant, amb una manca de confiança explícita respecte a aquest president del govern. De fet, amb tot el respecte, perquè les intervencions que procuro fer procuro que siguin respectuoses amb tothom, i per tant en aquest cas amb el president del govern, però el contingut serà de moció de censura. Per tant, una demostració explícita que per part nostra el president del govern no té confiança. Jo crec sincerament que aquesta és la tònica general de tots els grups parlamentaris. Jo crec que avui el president del govern està sol en la Cambra de Diputats, el que no significa, reitero, que donat el seu interès d'un dia per l'altre, de passar avui sense pensar quins són els problemes del dia de demà i quins són els problemes de la societat, sobretot a l'hora de votar les resolucions, se'n pugui sortir, perquè les pactarà unes amb uns, les altres amb unes altres, i quan vegi que les perd, doncs ells mateixos votaran en contra de les seves pròpies.